El català a la justícia es troba en estat crític. Un dia vaig haver d'anar a la ciutat de la justícia amb la procuradora a fer uns papers i li vaig demanar que aquests papers fossin en català. La procuradora em va dir que realment no sabia si aquells papers es podien fer en català, però m'ho va dir amb un to volent dir no em compliquis la vida. Davant la meva insistència va dir d'acord, aniré a preguntar a la funcionària a veure si això és possible. I quan va tornar em va dir doncs sí, realment es poden fer en català. Penso que no hi ha dret que avui en dia encara hi hagi professionals de la justícia que no sàpiguen que les coses es poden fer en català. En aquest país, tot ciutadà té el dret d'utilitzar el català per poder comunicar-se amb l'administració de la justícia, fins i tot aquí, a la ciutat de la justícia. Jo, que soc de Pakistan, sempre em comunico amb els jutges, amb els fiscals, amb els meus propis clients en català i l'administració té l'obligació de contestar-me en català. Perquè la justícia ha de ser justa. Entra a justiciaencatalà.cat i condemna l'estat espanyol.